parlarem de consum de proximitat, però aquesta és només una de les pràctiques. Com que n'hi ha tantes i quan anem pel món a explicar-les ens costa una mica sintetitzar, al final parlem del que són les 3 claus del consum conscient, que avui ja se n'ha parlat una mica, ja se n'ha apuntat. La primera és el consumir menys. La segona és el consumir sense comprar, que és una cosa que es feia molt abans i que cada vegada ens n'hem oblidat més. Ara entenem que consumir és sinònim d'anar a la botiga o obrir l'ordinador i fer el ratolí, diguem, però podem satisfer necessitats sense haver de rascar-nos la butxaca, i a Opcions ens agrada molt també visibilitzar aquestes alternatives. I per últim, quan ja és evident que sí que hem de comprar alguna cosa, ens agrada recordar que això s'ha de fer amb el que dèiem, criteris de sostenibilitat, i buscant empreses i productes que tinguin un valor afegit, que a més que ens satisfacin la nostra necessitat però aportant un valor més. Com deia, nosaltres parlem de tots els àmbits de consum, però precisament aquest any hem publicat aquest quadern que el que fem és analitzar el que ara parlava la Diana, que és la distribució, que és la baula perduda de moment dins del mercat social. Tenim un repte important aquí i ens hem dedicat tot un quadern a parlar-ne. Cada any en publiquem 2 de quaderns monogràfics i precisament el més recent que està publicat és aquest. Ara n'estem preparant un sobre mitjans de comunicació. Si algú té interès en fullejar aquest quadern, que té entrevistes, reportatges sobre qui són les grans distribuïdores que s'estan enriquint ara mateix amb la nostra necessitat bàsica d'alimentar-nos, però també una guia pràctica on donem moltes de les pautes que jo avui us explicaré, doncs podeu fer-ho. Tenim una parada on hi ha el nostre voluntari Pau, que us pot explicar més qui som, perquè Opcions, a part de donar informació, fem altres coses, i us ho pot explicar, i també podeu fullejar i fins i tot encarregar el quadern. I també podeu demanar un calendari de fruites i verdures de temporada, que és una cosa que ens demanen molt la gent, i al final el vam imprimir, i pot ajudar-nos perquè una de les coses que, com veurem i també ja s'ha dit, el que és el consum de temporada és un dels primers passos a fer si volem transformar la nostra alimentació. Quan parlem de consum de proximitat podem arribar-hi perquè tenim dues preocupacions diferents, o les dues alhora, com segurament és el cas de tots els que estem aquí. Per una banda ens pot preocupar la sobirania alimentària del nostre poble, i la sobirania, en parlava en Pep, és la capacitat que tenim els pobles de decidir com destinem els recursos, els nostres recursos, i què mengem, com organitzem aquesta producció també. I per altra banda ens pot estar preocupant quins impactes ecològics hi ha darrere del que mengem. I dic ecològics, no només ecològics, també els impactes socials, perquè no és el mateix menjar un tomàquet que ha estat cultivat per persones que tenen unes condicions laborals dignes que un tomàquet que no sabem en quines condicions s'ha cultivat, i això també a vegades està dintre d'aquesta voluntat de buscar producte de proximitat, perquè la proximitat acostuma a implicar més informació, no?